director de Relacions Institucionals de la Fundació, degà de la Facultat, padrina dels graduats, professor Sabater, anterior degà, equip directiu, professors, professores, personal d'administració i serveis, estudiants, familiars, senyores i senyors. Les meves primeres paraules en un acte d'aquesta naturalesa no poden ser altres que per felicitar molt sincerament els recents graduats. Moltes, moltíssimes felicitats per aquesta fita que heu aconseguit i que de fet avui celebrem. Una felicitació que d'una manera especial vull traslladar a tot el vostre entorn, a les mares, als pares, a les famílies en general, a les parelles, als amics, a les persones que en definitiva teniu al vostre voltant en la quotidianitat. Un entorn que d'una manera o d'una altra, i si em permeteu l'expressió, avui també es graduen amb vosaltres. De fet, avui vosaltres heu estat objecte de molts, de moltíssims aplaudiments. Crec que és just i a més és necessari que ara sigueu vosaltres, que siguem tots els que oferim un aplaudiment a aquestes famílies vostres. Us sembla? En segon lloc, us voldria donar les gràcies. Gràcies per la confiança que heu dipositat en aquesta casa en concret, a la Facultat, a la Fundació Pere Tarrés i a la Universitat Ramon Llull en general, en el seu conjunt. Avui us incorporeu a un gran col·lectiu, de fet un col·lectiu de més de 75.000 persones que són antics alumnes de la nostra universitat. Una Universitat Ramon Llull que, com sabeu, està integrada per institucions catalanes de llarga tradició en educació superior i en recerca. La Fundació Pere Tarrés n'és una, i l'acompanyen l'Institut Químic de Sarrià, Blanquerna, La Salle, ESADE, la Facultat de Filosofia, Turisme Sant Ignasi, l'Institut Borja de Bioètica, l'Institut de Salut Mental de la Fundació Vidal i Barraquer, l'Observatori de l'Ebre i l'ESDI. El curs passat configuràvem una comunitat de quasi 22.000 persones, provinents, per cert, de més de 100 països diferents. Una institució, la universitat en el seu conjunt, i per tant totes i cadascuna de les institucions que la configuren, que comparteix missions amb el sistema universitari que ens acull. Una universitat que de fet desenvolupa un servei públic des de la iniciativa social i des de la nostra identitat inspirada en els valors de l'humanisme cristià. Intentem també que els nostres programes formatius estiguin molt en contacte amb el sector ocupacional que us espera. Creiem, de fet, que la sòlida formació acadèmica, que una sòlida formació acadèmica és compatible amb una visió, amb la visió que tingui present també l'ocupabilitat futura. Certament, avui estem celebrant que heu arribat al final d'una etapa de la vostra vida. Una etapa en la que us heu dedicat a la formació, alguns d'una manera molt intensa, d'altres ho heu hagut de compaginar amb altres ocupacions. Però, de fet, jo sóc dels que pensen que avui el que de veritat estem celebrant és el fet de passar, si m'ho permeteu, al llindar d'una porta. Una porta que s'obre davant vostra, pel simple fet d'obtenir un certificat d'uns coneixements, d'unes competències que heu assolit. I d'aquesta porta que s'obre és del que us voldria parlar breument en els pocs minuts que em queden. És una reflexió afegida i molt probablement em repetiré, perquè de fet parlar al darrer amb un acte d'aquesta naturalesa, després del que han dit tots amb els que m'han precedit en l'ús de la paraula, és un risc de 1/1 de repetir-se. Però ho he de fer. Mireu, per molts motius diversos, aquests darrers mesos he tingut l'oportunitat d'intensificar els contactes amb força persones, força agents universitaris, tant d'aquí com de fora i molt especialment d'Europa. Hi ha un missatge comú que es repeteix. És un missatge clar i que es pot resumir en la importància del coneixement pel futur de tota societat. Coneixement que implica formació, implica progrés científic, i una cosa i una altra no deixen d'estar a la base del progrés social. I si ho mirem de concretar, del que estem parlant és d'educació, és de ciència, entesos com un factor de transformació. Parlo, de fet, de transformació social. I en dir això, el que s'està fent és posar en valor a les persones i a les seves capacitats. Els veritables agents de transformació som, de fet, es miri com es miri, les persones. I d'aquí que un altre agent, si es vol, instrumental d'aquesta transformació, són les institucions d'educació i molt especialment les institucions d'educació superior i de recerca. Un dels interlocutors als que em referia deia, i cito textualment,
El que diferenciarà la societat actual de la societat del futur girarà al voltant del que facin les seves universitats. De ben segur que es tracta d'una afirmació exagerada i provocativa, però que té un rerefons ben cert. Dic exagerat i provocatiu perquè era un entorn de rectors i més o menys ja podeu interpretar com van aquestes coses, no? El que volia dir és que si la universitat és on es desenvolupa la formació superior i es fa bona part de la ciència, el que pugui fer de bé i el que pugui fer de malament el sistema universitari de recerca d'una societat qualsevol, d'un país, tindrà una gran influència en el futur d'aquella societat, d'aquell país, d'aquell territori. I segurament així és com la inicial i exagerada afirmació es matisa de la manera oportuna. Deixeu-me que clarifiqui el significat d'algunes de les expressions que estic utilitzant, ja que sovint el llenguatge per implícit pot ser ambigu. Quan parlo de ciència en general, no de la ciència separada d'allò que abans en dèiem les lletres o fins i tot del que avui en dia en el batxillerat parlem de les especialitats diferents. De fet, quan se distingeix les ciències de la tecnologia, de les ciències socials o de les humanitats és un equívoc, o és que no són humanitats tot allò que fa referència a l'ésser humà, i de fet, i viceversa. Per tant, la interpretació del coneixement és només, i només pot ser, general. Com també quan parlem de progrés social, cal fer referència a la societat en el seu conjunt, i per tant parlem de tot el que és propi de la humanitat, i així doncs de la salut i de l'economia i també de les condicions d'habitabilitat d'aquest planeta. I potser en aquesta interpretació hi ajuden iniciatives tan rellevants com l'Agenda 2030, com els Objectius de Desenvolupament Sostenible, etc. Deixo les universitats per centrar-me en les persones, per centrar-me, de fet, en vosaltres. Vosaltres, i si m'ho permeteu, i pel simple fet de reunir, si més no, dues característiques, teniu una responsabilitat, de fet una gran responsabilitat en la construcció del futur de la humanitat. És a dir, en la transformació de l'estat social actual al que hi hagi de ser aquest estat social en el futur. De fet, en la transformació del món tal com el coneixem, en el món que tots volem que sigui millor. Aquestes dues característiques a les quals em feia referència són, un, la joventut, que de fet ara matisaré, i dos, la formació. La joventut és evident, com evident és que el futur és de les noves generacions per un simple fet biològic. Ara bé, la joventut, que no deixa de ser una circumstància temporal o, en paraules d'alguns irònics, una malaltia que el temps acaba curant, és en realitat, la joventut vull dir, és en realitat una actitud. O no veiem avui aquí entre nosaltres persones d'edat biològica més avançada però d'una molt admirable actitud jove, oi? Amb tot el respecte i també amb tot el relativisme, la joventut i també la bellesa és un estat de l'esperit que condiciona la nostra actitud davant la vida i davant les coses. La segona característica a la qual em referia és la formació. També és evident, i es reuneix avui aquí, desgraciadament l'educació no està a l'abast de tothom. No mireu només el que us envolta, mireu el planeta en general. Tot i que si mireu també el vostre entorn més proper, aquest entorn del qual esteu formant part, i permeteu-me que ho digui així, vosaltres esteu formant part del que es podria dir una èlit intel·lectual, desgraciadament encara d'una èlit intel·lectual. Formeu part del conjunt de persones amb educació superior, que és només un subconjunt de la població. Així doncs, la fórmula, actitud jove i formació, joventut més formació, dona un resultat, potencials agents de transformació social. I la conclusió és una que ja està descrita en molts textos antics. Esteu cridats a exercir una responsabilitat, una gran responsabilitat. Una responsabilitat que no poden exercir amb tanta intensitat les persones ja més grans o que no poden exercir les persones que no han tingut l'oportunitat de formar-se, que vosaltres heu tingut, oportunitat que heu buscat, oportunitat que l'heu treballat. Exerciu, si us plau, aquesta responsabilitat. I feu-ho des dels valors de l'humanisme cristià d'aquesta casa, que no deixen de ser els valors de l'humanisme, els valors comuns de la nostra vella i qüestionada avui en dia Europa. Fa poc, una bona amiga em convidava a posar atenció en unes frases escrites per una persona que va exercir un paper molt important de transformació d'una societat que, de fet, molt diferent de la nostra, la societat dels Estats Units d'Amèrica. Aquesta persona escrivia coses com ara:
La injustícia, en qualsevol lloc, és una amenaça a la justícia en tots els llocs. O escrivia, allò que afecta una sola persona directament ens afecta a tots indirectament. I acabo les cites. La darrera mesura d'una persona no és el que fa en els moments de confort, sinó que és el que fa en moments de reptes. Ho podria dir diferent, però crec que no ho podria dir millor del que ho va escriure Martin Luther King. Reuniu les característiques que us porten a haver d'exercir una responsabilitat que no podeu defugir, transformar aquest món que hereteu en un món millor. Un món on la justícia, un món on l'equitat, on el respecte siguin les bases d'una consciència planetària, voldria dir jo, i una consciència que ha de ser lògicament humana. No defugiu d'aquesta responsabilitat. I abans d'acabar, recupero ja breument el capítol d'agraïments. En primer lloc, per agrair a l'Esther per ser avui aquí, per les paraules que ens has adreçat, per acceptar ser la padrina d'aquesta promoció. Has vist que tenim ganes d'aplaudir-te. Jo també et volia agrair per una cosa que de vegades no s'escriu, que de vegades no es diu, però que és l'exemple. És l'exemple. De fet, és el que en definitiva trasllada més aquests valors. I en segon lloc, per agrair també, i en nom en aquest cas de la resta de la universitat, a la Fundació Pere Tarrés. Un agraïment per la feina feta, pel repte, per l'entusiasme, pel compromís amb la formació superior i amb aquest projecte universitari. Un agraïment que podria centrar en els càrrecs de més responsabilitat de la Fundació o de la Facultat, però que no seria just si no l'estengués, i de fet ho vull estendre, cal estendre-ho a tota la comunitat, la gran comunitat de persones que feu possible aquest projecte. Moltíssim.